El grafè és un al·lòtrop de carboni que ha guanyat rellevància en els últims 10 anys dins i fora de la comunitat científica per les seves increïbles propietats i gran varietat d'aplicacions. És flexible, extremadament fi, transparent, excel·lent conductor de l'electricitat i fins i tot més fort que l'acer. Amb el grafè podrem construir sensors biomètrics, xips més ràpids, millors bateries i supercondensadors, plaques solars més eficients, estructures que requereixin flexibilitat i duresa, pantalles més barates, desalinitzadors i filtres microscòpics, pròtesis i més. Però què fa que el grafè tingui aquestes propietats? El carboni té nombre de valència 4, el qual el permet formar xarxes cristal·lines amb facilitat, com el silici i el germani. A diferència d'aquests, el carboni en el grafè adopta una estructura hexagonal i cada àtom s'enllaça amb 3 més gràcies als seus orbitals sp2. L'electró de valència restant queda deslocalitzat, contribuint a la seva alta conductivitat. Amb aquesta estructura, el grafè inaugura la categoria de materials bidimensionals, amb només un àtom de gruix, fent evident el motiu de la seva flexibilitat i transparència. A més, el fet de ser tan fi li suposa una gran superfície específica, amb un màxim de 2.630 metres quadrats per gram. Malauradament, encara no existeixen mètodes eficients de producció en massa, però s'estan fent grans avenços. Tot i això, no tardarem molt a veure el grafè en la nostra vida diària.